Vinga, 5. 5. Por el de la Inco. Alguna vegada has utilitzat la teva fama, popularitat per conquistar algú? Alguna, diu el fill de puta. A veure, matisem, sisplau, matisem. Jo la fama no l'utilitzo, és a dir, però tu no saps qui sóc, no sé què. No, família, no fa això. No. Però si a mi me venen, tu ets tal, jo, sí. A veure. Sí, què vols? A veure, Una foto? una foto? Una foto? No, clar. No, amb això sí, perquè com que l'altra persona ja té potser una miqueta amb un pedestal, perquè et veu a xarxes i et veu com una miqueta inaccessible, llavors sí que s'ha aprofitat una mica. Però conèixer algú de primeres i que no sàpiga qui soc, i jo anar xulejant, en plan de mirem el TikTok, mira no sé què, que soc d'esto, això mai. Que n'hi ha. Això Que n'hi ha. més dels que us penseu, família. n'hi ha. Més dels que us penseu.